Vamos a activar la pista de subtítulos. Ahí, eso es, muy bien. Bueno, pues Bla, esto bla, es lo que bla. oyen el Això president és el que Rajoy y su senten els gobierno. qui no escolten. Y esto, Això és el que que miles de senten personas els les están nostres governants quan la que los derechos ciutadania els hi humanos no demana se una i recorten. altra vegada que no retallin 870.000 els drets humans amb personas se han l'excusa de la quedado sin crisi. atención Això sanitaria. és el que senten Miles de quan els familias ciutadans están els hi perdiendo su recorden empleo. que han de protegir el dret a Miles la han matado salut, a gente que el es un dret a riesgo l'habitatge pacíficamente i el como lo dret a ocupo. manifestar-se. Con crisis o sin crisis, las personas somos lo primero. ¿Y esto es lo que oyen? Bla, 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 bla. Entra en nosvanaoír.org y consigue que nos escuchen. Porque hasta que nos escuchen, nos van a oír. El grup local d'Amnistia Internacional ha donat el tret de sortida a una nova campanya de l'organització que s'adreça directament als presidents del govern espanyol, Mariano Rajoy, i al de la Generalitat, Artur Mas. L'objectiu és recollir milers de signatures a tot l'estat espanyol des d'ara i fins al novembre. A Terrassa ja s'han recollit les primeres 155 signatures de Catalunya i 40 terrassencs i terrassenques han pogut adreçar els primers missatges de veu als presidents per recordar-los que, amb crisi o sense, les persones van primer. Els governs català i espanyol han endegat mesures que estan tenint un greu impacte en la vida de les persones. La campanya destaca tres aspectes per sobre de molts altres. S'ha vulnerat el dret a la salut, el dret a l'habitatge i el dret de reunió pacífica. Ens hem centrat amb la crisi econòmica d'Espanya, sobretot amb el que és el nivell de les retallades, bàsicament, les retallades de la salut, sobretot també tenim en compte de l'ús excessiu de la força per les forces públiques, diguem-ne, de l'ordre públic, no? que s'ha de controlar, vull dir que si tu vas a manifestació pacífica has de poder anar sense rebre, no? Sense que vingui allà la força pública i comencin a repartir. No? Des de l'1 de setembre de 2012, data en què va entrar en vigor el Reial Decret Llei 16/2012, 870.000 persones, bàsicament immigrants en situació irregular, s'han quedat sense atenció sanitària. Persones amb malalties cròniques com el càncer o la diabetis no tenen accés a assistència sanitària gratuïta. Nacions Unides ha mostrat la seva preocupació per l'impacte que les mesures d'austeritat que s'estan aplicant a Espanya tenen en els drets humans. Amnistia qualifica el decret com a regressiu, discriminatori i contrari als estàndards internacionals. Des del 2007 han estat tramitades 400.000 execucions hipotecàries a tot l'Estat, un 20% a Catalunya. Milers de famílies han perdut i perdran els seus habitatges per no poder pagar les quotes. Amnistia remarca la situació d'indefensió davant els desnonaments en què es troben centenars de milers de persones i considera necessària una reforma constitucional. Finalment, amb la crisi econòmica i les mesures d'austeritat, ha augmentat el nombre de manifestacions en resposta a les polítiques i les reformes. A vegades, les forces de seguretat han maltractat gent que es manifestava pacíficament contra les retallades, han rebut cops i puntades i han resultat ferides amb bales de goma. Amnistia demana als governs que investiguin els abusos policials en aquestes concentracions i que protegeixi el dret de les persones a reunir-se pacíficament i a expressar-se en llibertat.